De ser una fira de ramat a ser una fira purament d'atraccions i ara amb més activitats culturals, esportives i lúdiques que mai. Parlem de la Fira de Sant Jaume d'Albaida. Durant pràcticament un mes, del 29 de juny al diumenge 26 de juliol, una completa programació ha fet les delícies tant de xiquets com joves i majors. S'organitza per part de l'Ajuntament, diverses associacions locals i la Comissió de Festes, que enguany ha fet un gran esforç per portar a figures musicals de primer nivell, com foren Seguridad Social i M-Clan. El dissabte 18 de juliol per la vesprada es vivia l'acte més tradicional i cerimonial de la festa albaidina, la coronació de la Regina Major i Infantil de Fira i Festes del 2015, Ángela Martínez i Maite Bernabéu, i la presentació de les seues respectives Corts d'Honor i Festers, que conformen tots la Comissió de la Verge del Remei, encarregada d'organitzar les festes patronals al mes d'octubre. Fou en un marc incomparable a la plaça Major, que va estar abarrotada de veïns, i no és per a menys, ja que aquest acte té molta història i es celebra des de 1387 per privilegi del rei Pere el Cerimoniós. La primera en pujar a l'escenari fou Paula Pla, festera del 2014, acompanyada per l'alcalde, en espera de la nova regina Ángela Martínez, escoltada pel president de la Comissió de Festes, Jorge Úbeda. Eres la reina del 50 aniversario de las reinas de Albaida. Y además, y esto puede ser que forme parte de la casualidad o no, ¿sabes quién fue la primera reina que ocupó ese mismo lugar? María José Tormo Vidal, tía de nuestro presidente Jorge Úbeda Bellver. Esto es lo que nosotros conocemos, o todos conocen, como una bonita casualidad. Pues la veritat és que una alegria immensa quan m'han coronat i res, m'agradaria agrair en primer lloc a la meva comissió, que sense ella pues, clarament no hauria arribat a estar així, i també agrair els bons moments que hem tingut. La setmana que ve comencem ja amb tots els actes i res, esperem que n'hi hagi molta gent, que la participació siga molt bona i de moment tot està anant bé, per tant estem contents i res, es basarà en orquestes, discomòbils, també ja la fira ja està molt avançada. Posteriorment, les altres joves que han complit la majoria d'edat enguany desfilaren acompanyades amb els ja no tan joves, els integrants de la Quinta del 75. Però Albaida també compta amb Regina Infantil, que recau en la xiqueta Maite Bernabéu, que feia entrada amb el seu germà i son pare, també festera. Tot seguit es va poder presenciar el discurs fet per la mantenidora de festes, Maria Luisa Pla. Ella és albaidina, nascuda en 1953. En 1976 aconseguia la llicenciatura en Geografia i Història i des de llavors s'ha dedicat a la docència. En la seva ciutat natal ha estat cofundadora del Centre d'Alzheimer. La meva intervenció ha tingut diverses parts. Una primera l'he dedicat al meu poble i a la meva plaça, perquè jo vaig néixer en la plaça. He donat també les gràcies als festers nascuts en l'any 75 i que enguany, en 40 anys, són els encarregats de dur la festa endavant. I després m'he centrat en dedicar unes línies una mica llargues a les dames i a la Regina, perquè són la joventut d'aquest poble, representen la joventut d'aquest poble. I els he donat alguns consells, perquè sóc jubilada de la docència. I aleshores, com que uno no s'acaba de despegar mai de la pissarra, no? I els he dit alguns consells de la mateixa manera que també els ho dia als meus alumnes. I els he recordat que el segle XXI diuen que és el segle de les dones, lluitadores però pacifistes i a més independents, econòmica i personalment. Un acte emotiu que concloïa amb l'himne d'Albaida entonat per tots els presents. Els últims dies de fira, la música i els concerts adquiriran gran protagonisme. El dijous ja tenim el concert que ens ofereix l'Orfeó,
el dia 23, i el dia 24 és el Festival de Bandes, un festival que ja ha complit més de 30 anys i que reuneix a les dues bandes d'Albaida, tant a l'Aranya com el Gamell, i el mateix divendres podrem disfrutar d'una banda molt coneguda com és Seguridad Social, i el dissabte vindrà un grup com és Remeclan, que també és molt conegut, a més de Bades. La comissió de festes s'han esforçat i la veritat que està molt bé, que d'alguna manera amenitzen aquestes nits d'estiu amb aquests grups. I bé, molt bé, la veritat que hi ha moltes activitats i des d'ací convide a tots, tant els albaidins com les albaidines, per suposat, i també als que ens visiten, que puguen gaudir de la fira d'Albaida, i aprofitarem, evidentment, el dia 23 per la vesprada, sobre les 9 de la nit, per a inaugurar-la, i que d'alguna manera també el comerç d'Albaida, amb la fira que realitza, de comerç tradicional, que puga també oferir els seus productes i mostrar un poc el que fan. En acabar la presentació es celebraria el sopar de gala al jardí del Palau dels Milà i Aragó. El dijous 23 de juliol, Albaida pujava oficialment el teló a la Fira de Sant Jaume 2015, amb la tradicional cercavila amenitzada pel grup de danses La Vall i el grup local de xirimiters i tabaleters La Pedrera. Un acte on no va faltar la tallada de cinta a càrrec de les regines de festes i l'alcalde i amb la visita institucional de la directora general d'Indústria. El grup de danses La Vall, que a principis de juliol presentava en Albaida la recentment descoberta peça musical U de l'Aljorb, va desplegar tot el seu bon fer pels carrers del poble, amb coreografies i balls típics de la comarca, amb la companyia de la música valenciana més tradicional i els seus instruments per excel·lència. Des del mes de juliol pràcticament s'ha fet de tot, des de cinema, representacions teatrals, fins a mateixa demà, és un acte molt important, que és el Festival de Bandes, on participen les dues bandes d'Albaida, tant el Gamell com l'Aranya, i bé, molt bé, la veritat que molts actes durant tot el mes de juliol i que d'alguna manera culminen aquest cap de setmana amb tot el que suposa la diversitat d'activitats que van a realitzar-se el diumenge, que d'alguna manera donen per conclosa el que és la Fira d'Albaida. Un poc la reina, les dames, la comissió de festes, com ha estat la relació entre Ajuntament i ells per a portar endavant la fira? Molt bé, la veritat que estem contents perquè una reciprocitat i una col·laboració intensa i en aquest aspecte podem estar contents perquè s'han implicat, precisament, a més han volgut participar activament de l'organització de la fira d'Albaida i molt contents de la resposta i en aquest cas de l'actitud per part d'ells i a veure, d'aquesta manera esperem que sigui un èxit i que tots quedem contents. És una fira en una gran tradició, en grans arrels en la comarca i jo per primera vegada vinc a visitar-la. Jo soc d'Alcoi, de la comarca, i compartint esta comarca podem dir que forma part d'una mateixa unitat econòmica, la Vall d'Albaida, la comarca de l'Alcoi ha comptat com les empreses d'aquestes zones comparteixen necessitats i per tant tindrem que ajudar-les en els problemes que tenen en comú. Són comarques tradicionalment industrials, encara que en productes manufacturers, però que a poc han anat diversificant el seu teixit productiu i nosaltres volem ajudar a aquesta reindustrialització. L'alcalde és una persona encantadora, molt atenta i molt amable i per tant ha sigut una primera presa de contacte que espera que en un futur ja puguem profunditzar en alguns temes que a ell li preocupen com a alcalde d'aquesta ciutat. Les autoritats no perderen l'oportunitat de passejar pel recinte firal i visitar els estants instal·lats de joguets, productes artesanals i agroalimentaris i la zona d'atraccions. La veritat és que tenim un ambient molt agradable entre festers i dames. Estem passant-ho molt bé i ara mateix acaba de quedar inaugurada la fira i estem molt contents.
Però encara quedava altra inauguració, la de la quarta Fira Gastronòmica i de Comerços d'Albaida, organitzada per Acisa, que es tancava amb un concert de la banda jove del Camell. Enguany, Acisa va aconseguir reunir un total de 16 establiments. Els comerciants mostraren la seva satisfacció, finalitzada la fira, per la quantitat de públic assistent i les vendes aconseguides. Una fira diversa, parlem des d'atraccions infantils, després el que podem trobar en una fira tradicional, i després trobem el que és la Fira dels Comerços, on hi ha una representació del que és el comerç d'Albaida, i per últim trobem també el que és la Fira Gastronòmica, que els plats un poc més típics de la zona que també es puguen degustar i que puguen apreciar això, un poc la representació del que és Albaida. Entre els participants trobem a una associació local, la Colla de Campaners, que enguany estan d'enhorabona, ja que es compleix el 400 aniversari del campanar d'Albaida, motiu pel qual es va crear en gener una comissió especial. La festa tindrà lloc el 3 i 4 d'octubre. Vam fer una edició de 1.000 llibres de la història d'Albaida i el que pot trobar són llibres i imants de la nevera, que van fer 1.000 llibres, i hem estat durant aquests mesos venent llibres i així tenim un poc el recull de tot el que han fet per financiar la festa. El preu són de 10 euros, regalem un separador de llibres, regalem un altre llibre sobre propietat marquesal, una tesis doctoral sobre la propietat marquesal d'Albaida, i bé, els pins, els imants de la nevera també valen 3 euros. I la gastronomia sempre té un lloc especial a la fira. Menjar i beure bé és indispensable per seduir al visitant. A la fira hem dut les novetats d'enguany, el jove 2014 i el blanc 2014 també, i a banda les criances i reserves habituals de 2010 i 2009. El fem de forma natural, en la vinya de forma ecològica, en sulfata i sofre, per protecció de les malalties fúngiques, i després l'adob es fem d'animal només, sense adobs químics. I després en el celler no fem cap intervenció química de ni cap tipus, ningú afegit, de forma que es podria considerar un vi o sense additius o natural. Esto es lo típico uruguayo, la parrilla, carne a la brasa, ternera, chorizo criollo, todo a leña, lo típico de Uruguay y Argentina. Mentre deixem a veïns i visitants sopar, pujant a les atraccions o comprant tot tipus de productes a les paradetes, altres ja acudien a altre punt escènic essencial de la fira, al pati d'armes del Palau Marquesal, per gaudir dels clàssics concerts nocturns Nits al Palau, que sempre gaudeixen de molt bona acceptació. Aquesta vegada acollia un concert de música coral a càrrec de l'agrupació vocal Eduardo Torres, més coneguda per tots al poble com l'Orfeó d'Albaida. El programa es va dividir en dues parts, una per a sentir amb el cor i l'altra amb el cos, on els ritmes africans cobrarien protagonisme. I hem preparat un concert d'estiu, l'hem titulat Concert a la fresca, i bé, hem fet un programa molt d'estiu, amb peces molt xules, molt fresquetes, molt animades, i amb una segona part que serà tota de música africana, del continent africà. Anem a treballar tot el que és la música afroamericana, amb diferents estils, diferents temàtiques, i bé, anem a obrir un nou camp en la música coral per a nosaltres. L'agrupació en si està a punt de complir 50 anys i des dels seus orígens l'amistat entre els seus membres, el treball i la serietat han sigut notes predominants. Així han pogut participar en multitud de concerts, certàmens i festivals a la Comunitat Valenciana, en la resta de l'estat espanyol i també fora d'aquest. Compta amb un ampli repertori d'obres i també un ampli palmarès de premis. En l'actualitat està compost per 35 persones. Tot gent dels 30, 40, 50 anys, però encara tenim a gent fundadora del cor, la qual cosa mos plena de molt d'orgull, de molta alegria. Tenim al nostre front a Josep Robert Cellers i Camps, que és un gran director, un gran mestre, i bé, amb ell estem treballant durant tot l'any, no sols per a concerts com aquest, sinó articulant tot el nostre treball al llarg de tot l'any per a concerts de Nadal, concerts, bodes, bé, molta activitat musical. Durant el concert a més s'obsequia als assistents amb granissats i begudes d'estiu.
Aquest també seria el joc de celebració del Festival de Bandes de Música Ciutat d'Albaida del divendres 24 de juliol. Albaida compta amb dues societats musicals referents en la comunitat valenciana i cada any té lloc aquest certamen que arriba a la 32 edició. Assistim, per tant, a un dels actes culturals més importants de la temporada i un referent dins de la Fira de Sant Jaume. En aquest 2015 actua primerament el Cercle Musical Primitiva d'Albaida, el Gamell i seguidament la Unió Musical d'Albaida. El concert va demostrar novament l'esforç que durant mesos han realitzat les bandes per poder interpretar obres de caire simfònic i també de música festera. Un any una més, amb dues bandes tenen molt que celebrar. El Gamell i l'Aranya s'encarreguen de portar el nom d'Albaida per tot arreu. Aprofite per a felicitar a les dues bandes, imparables ambdues en les seues activitats, ja que recentment han viscut cites importants. Per una part, la Unió Musical d'Albaida, l'Aranya, ha participat al Certamen Internacional de Bandes de Música Ciutat de València, deixant el llistó ben alt com a insigne representant de la música albaidina. En el Palau de la Música de València, on ara fa justament una setmana ens congregarem una bona representació de la societat albaidina per escoltar i gaudir de la magnífica interpretació de les obres que ens oferirà l'Aranya i que avui hem pogut tornar a disfrutar. D'altra banda, feliciten també el Cercle Musical Primitiva d'Albaida, el Gamell, que acaba de presentar el seu llibre La música vella, amb motiu del 250 aniversari del naixement de la societat. Llibre realitzat per l'historiador local Abel Soler. Des d'ací m'agradaria destacar l'esforç i la dedicació dels músics de les dues societats musicals que cada any preparen el festival. Són molts assajos i moltes hores de treball per a interpretar de forma magnífica, com hem pogut veure aquesta nit, les peces que han escollit acuradament. Només em queda agrair-vos a tots vosaltres, veïns i veïnes d'Albaida, la vostra participació als diferents actes de la Fira de Sant Jaume, especialment la vostra assistència a aquest festival de bandes i desitjar-vos un bon estiu. Bona nit i moltes gràcies. Per parlar de la fundació de la Unió Musical d'Albaida, cal remuntar-se a l'any 1923, quan la banda La Lliberala va desaparèixer i amb el temps ressorgia amb l'apel·latiu l'Aranya, que encara perdura. En l'any 1927, l'Aranya comença les seues actuacions. D'aquest mateix any data el document més antic que la Societat Unió Musical d'Albaida conserva en els seus arxius. Als anys 50, amb el gran mestre i compositor don Fernando Tormo Ibáñez, la Unió Musical recobra energia i participa durant 2 anys seguits en el certamen de bandes de València. En l'actualitat, la plantilla de la banda de la Societat Unió Musical d'Albaida compta amb més de 80 músics que no superen l'edat mitjana dels 25 anys, el que la converteix en una banda dinàmica i animosa, disposada a acceptar tot tipus de reptes musicals sota la batuta del seu actual director, José Javier Sanz Vila. Per aquesta ocasió interpretaren La Unió Musical, pasdoble dedicat a l'Aranya, obra del gran mestre director durant distintes èpoques de la banda, Fernando Tormo Ibáñez, que dona nom a més a un concurs de pasdobles que en octubre celebra la segona edició. La segona peça fou Andròmeda, obra obligada en la secció segona del Certamen Internacional de Bandes Ciutat de València, composada per l'ontinyentí Saúl Gómez. Give Us This Day, sinfonia del nord-americà David Maslanka i, per últim, versió modal del coral El nostre Pare al cel de Bach. Aquest també fou el repertori que setmanes abans escoltava al Palau de la Música de València en la seva participació al CIM. Els orígens de la música albaida els trobem a mitjans del segle XVI. Segons consta a l'Arxiu Municipal, un grup format per 12 músics va ser contractat a l'any 1566 per actuar a les festes de la llunyana ciutat de Chinchilla. Com a conseqüència d'aquesta llarga tradició, és a finals del segle XVIII quan l'Ajuntament de Cocentaina contracta a la música d'Albaida, originària de la primitiva, nom que segueix mantenint.
El Gamell fou en aquesta edició la primera en actuar baix la batuta de Francesc Esteve, amb aquest programa La Vella d'Albaida, pas doble precisament de Francesc Esteve, obertura festiva de Sostakovich i obertura solemne 1812 de Tchaikovsky. Sempre ve moltíssima gent a aquest acte. És un acte molt important, de fet. És un dels actes més importants de la fira. És un lloc molt emblemàtic i damunt l'acústica és molt millor que en un altre lloc. I de música de banda passem a la vessant més lúdica i festiva que recalava amb dos concerts multitudinaris, Seguridad Social i M-Clan, tots dos ubicats al recinte firal, en concret al carrer del Donant de Sang. Una zona que va estar recomendada pels tècnics municipals per tractar-se d'un espai ampli i obert, amb les suficients eixides d'evacuació exigides per la normativa. La policia local encarregada de vetllar per la seguretat ciutadana va comptar amb la col·laboració de la Guàrdia Civil, Creu Roja i Protecció Civil per articular un dispositiu especial, aconseguint així que tot transcorreguera sense registrar-se cap incident greu. La primera actuació el mateix divendres per la nit fou per a Seguridad Social, que va repassar els seus temes més coneguts i emblemàtics. Aquesta banda, que va néixer a Benetússer en 1982, compta ja amb una discografia de 15 àlbums i l'honor d'haver venut més d'1 milió de còpies dels seus discos durant la seva trajectòria musical. José Manuel Casany, Javi Vela, Jorge Molina i Rafa Villalba van donar el millor dels seus 25 anys de rock and roll, amb cançons com Chiquilla o Quiero tener tu presencia. Porque voy a pedir una cosa también muy importante para nosotros. Quiero tener tu presencia. La segona sessió de rock va vindre de la mà del grup M-Clan. El públic gaudí de l'energia d'aquest grup, que va començar a fer música en 1993 a Múrcia i ja compta amb més de 20 anys de trajectòria. M-Clan està format per Carlos Tarque i Ricardo Riu Pérez, entre altres col·laboradors, i tenen 8 discos en el mercat. I sa nit van delectar al públic assistent amb els seus singles més sonats, com són Carolina o Quédate a dormir. Gracias, Albaida. Quédate a dormir.
L'Ajuntament d'Albaida, junt a la Comissió de Festes 2015, han preparat aquestes activitats musicals de manera que foren gratuïtes i de lliure accés per facilitar l'assistència. Una oportunitat única de gaudir del millor rock and roll espanyol de tots els temps. Bajo el agua veo peces de colores, van donde quieran, no los mandas tú. Por el cielo va cruzando por el cielo, color azul, un avión que vuela alto 10.000 metros de altitud. Aquesta Fira de Sant Jaume del 2015 ha tancat un any més amb excel·lents resultats i deixa un mes replet de música, esport, cultura i sobretot molta festa. Siempre eres tú.